Quina és la funció d'aquesta crisi? Doncs cercar una intenció positiva. Penseu que com a individus, com a estudiants d'astrologia, com a practicants d'astrologia, que ens interessa és tenir eines per acompanyar aquests processos de manera constructiva, per veure com podem utilitzar l'astrologia com a eina de consciència per intentar ajudar-nos, per intentar veure com nosaltres apliquem tot aquest coneixement per intentar progressar, per intentar sumar dins el procés de desenvolupament personal. Quina pot ser la funció d'aquesta crisi? Doncs segurament una de les coses que pot ser seria canvi, renovació, transformació i sanació de dinàmiques, de patrons, de tendències, de creences, de qualsevol cosa que ens funcioni, que ens afecti, que ens influeixi a tots els nivells del nostre sistema. Què més? Construcció d'un patró més coherent, més bo, més autèntic, més sa, més beneficiós per a nosaltres i més beneficiós per a l'entorn. O desplegament de potencials. A vegades, el fet que jo em quedi, jo què sé, doncs, sense feina, ostres, doncs, segurament hauré d'aplicar feines noves, a la millor d'estudiar coses noves, a la millor he d'encarar per primera vegada una feina que mai m'havia atrevit a encarar i que és molt més afí al que jo volia. Aquí desplego els meus potencials, és a dir, el meu sistema s'ha de posar en marxa per resoldre això. Vol dir que recursos que jo tenia, que estaven relaxats, dormint, perquè no els necessitava en aquell moment davant d'una crisi, aquests recursos es posen en marxa. Vol dir que estic desplegant potencials que fins ara estaven adormits. Això també suma dins el meu procés de desplegament personal, dins el meu procés d'individuació. I aquí iniciem la fase d'acceptació. Podem començar a gestionar la crisi. Per què? Perquè de cop i volta jo accepto que transito una crisi, accepto el repte i vaig a veure com puc treballar per tirar això endavant de manera constructiva i positiva per a mi. Hi ha un punt d'acceptació, de compromís, d'acció davant d'allò que m'està passant. I ara aquí, veieu que aquesta imatge, que és un núvol, es transforma en una cosa diferent. De cop i volta, aquest núvol, aquest mar de núvols, que representa la vida en constant canvi, moltes vegades que no podem preveure, i alhora representa la nostra psique, perquè nosaltres interiorment, el nostre mental, les nostres emocions, els nostres pensaments, els nostres desitjos, pors, inseguretats, coses a sanar, prepotencials, recursos, tot estem allà en el dia a dia movent-se contínuament. I moltes vegades estem dins aquest núvol. Ens identifiquem amb allò que som, ens identifiquem amb allò que pensem, ens identifiquem amb allò que sentim. I a vegades no estem tan identificats amb allò que ens està passant que a vegades ens costa veure clar què és cap a on ha d'anar la nostra acció. Aleshores, jo amb aquesta foto el que vull és mostrar-vos una mica la relació que jo sento que hi existeix entre psique i consciència. Perquè nosaltres com a humans estem formats per aquestes dues coses. Estem formats per una psique i estem formats per una consciència. La psique seria aquest núvol. Des de l'astrologia, a la psique l'interpretem a través de la carta natal. I a través de la carta natal nosaltres podrem veure, per exemple, a través d'aquest núvol podem descobrir els aspectes complexes de la nostra carta natal, que poden ser posicions de planetes, aspectes dins la carta natal, poden ser és a dir, condicions de cada planeta, com si diguéssim, o posicions de planeta dins una casa. També hi podem veure tot el que són els moviments d'astrologia dinàmica, com la nostra carta es desperta. I això ho interpretem a través del que són els trànsits, la revolució solar, les progressions, les direccions. És a dir, que aquest núvol representa la vida, però també representa la nostra psique. I aquí hi hauria la nostra carta. Però nosaltres també som consciència. I la consciència és com aquesta muntanya que s'eleva per sobre el mar de núvols, que és una muntanya que està tranquil·la, quieta, centrada, il·luminada pel sol, respira bé, ho veu tot clar. I aquesta muntanya, que seria la nostra consciència, és la que ens ajuda a gestionar tot el que ha passat dins la psique. Com ho fa? Ara ho veurem. Quines funcions té la consciència?